Història de Xixona al balcó, capítol 11, l'espia anglès. Wyndham Tyrone va viure en Xixona des de 1914 a 1920, és a dir, va passar tota la Primera Guerra Mundial en la nostra localitat. Wyndham Tyrone era un personatge més o menys alt, fort, amb ulls grans i blaus, i també portava un bigot roig i sempre anava impecablement vestit, és a dir, era el típic dandy anglès. Va viure allà dalt, a la Torre Blai, on tenia el seu estudi, i degut al seu caràcter, un caràcter introvertit que apenas es relacionava amb la gent del poble, sols tenia un amic que era el metge. A més, el fet que tenia uns costums un poc estranyes per als xixonencs, perquè s'alçava de bon matí i anava cap al sud del terme municipal de Xixona, tornava a mitja vesprà i treballava per la nit en el seu estudi, van fer que la gent del poble pensara que era un espia anglès. El que feia de bon matí era anar a la Serra de Bernat per a controlar l'entrada i eixida dels bars des d'Alacant, i per la nit el que feia era passar els informes. El misteri es va solucionar el 4 de novembre de 1918, quan al periòdic ABC va aparèixer una notícia. Un nou pintor deslumbrava Madrid amb una exposició de zones abarrancades. Era a dir, el nostre amic Wyndham Tyrone era un pintor. Ja saps, jo em quede a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.